que viene. Que viene la comitiva, ya les he dicho que me esperen. A ver. Avisarás tú ahora, ¿no? Hola. Hola, guapa, copeta. Hola. Bona. Pues anem pacadets, vale? No patia. Bueno, ya está el día. Agafes o me l'enduc jo? No me l'animis? Estem molt agraïts. Les persones de la Fundació Tutela us tenim molt de carinyo i com si fóssiu també la nostra família. Moltes gràcies a tots per ajudar-nos i estimar-nos tant. Jordi, estic molt enamorada, tant com el primer dia. Avui és un dia molt especial per a nosaltres i el nostre amor serà finalment per sempre. Ens feu molt feliços que estéssiu aquí avui amb nosaltres. Moltes gràcies a tots, us estimem. Tal com ens volien fa molts d'anys, a veure, són 4 parauletes molt bàsiques, sí? A més, serien en nom de tots els de la Fundació, en nom de tota la família i en tots els vostres companys i amics que són com a família, sí o no? Sí. La meva idea simplement era intentar, conjuntament amb tots vosaltres, que tothom hem ficat de la nostra part, realitzar allò que vosaltres fa tants anys que volíeu i esperàveu. Era una alegria que teníeu, una il·lusió, fa molts d'anys. Bàsicament, l'únic que volíem era afiançar allò que ells estan demostrant fa tants d'anys. Com veieu aquí, els hem simbolitzat una miqueta, tot i que volíem fer-ho en els padres joves i tot, cada vegada més, se m'han anat anant una miqueta, no de les mans, perquè ens fa molta il·lusió, i a mi personalment us asseguro que no m'he preparat res, però me fa molta il·lusió poder estar en ells, perquè fa molts anys que ens coneixem. Per tant, els 12 anys que fa que estan junts és el que intentem celebrar i ells volien celebrar-ho com si fos un casament per a ells. I és això el que farem ara, conjuntament amb tots ells. Hi ha altres sorpreses que ara voleu, claro, com tot casament, què té que llaure? Uns anells? Doncs uns anells. Poden llaure alguns anells per aquí. Bueno,
Això, heu vist? Els anells? Ni les ha res, no? Què li has de dir? Rep este anell de part meua, no? Més que sigui això. Sí? Ara t'he fet parlar, que ho sàpigues una miqueta. Vinga, aquí va. Ah, tu has llegit i tot, ara no el farem parlar més. Digues, rep este anell, més que sigui, no? En amor meu. Està? Que t'ha dit que està superenamorada i tu no has dit res, estàs roig. Li piques l'anell? A corazón. Te faig un para ti. No puedes. Pues la fiquem? Sí. Pues ara la fiquem, vinga. Sí? I ara tu, Jordi, què? Jo t'estimo molt, estem sempre junts. Ai, m'agrada. Ai, m'agrada. Felicidades per l'amor de la nostra felicitat. Muy bien. Que no parles. desitjo que tinguis bona sort, que tal criatura, que molt amigues, que sortim por ahí, que anem i que et vagi molt bé. No és un vals típic, és una cançó que han triat ells, que ja fa temps que me l'havien demanat,
I anireu veient per detrás també, que és un petit homenatge de cara a ells, en unes fotos d'ells. Vale? Dime si es verdad, me dijeron que te estás casando. Tú no sabes lo que estoy sufriendo, esto te lo tengo que decir. Cuéntame, tu despedida para mí fue dura. Cena que te llevo a la luna y yo no supe hacerlo así. Te estaba buscando por la calle gritando, esto me está matando. Oh no. Te estaba buscando por las calles gritando como un loco tomando. Es que yo sin ti, tú sin mí, dime quién puede ser feliz. Esto no me gusta, esto no me gusta. Això és el regal que us han fet entre tots. Vale? Mira, ficar en ells, a veure què és, què deu ser això. Felicidades. Felicidades. I Del Corona Tortosa. del Corona Tortosa. Mira, penso que és una clau d'una habitació, no? Muy bien. A ballar, a tornar a ballar. Miami me lo confirmó. Gente de zona. Puerto Rico me lo regaló. Dominicana ya repito. Y del Caribe somos tú y yo. Y se tomó la gozadera. Miami me lo confirmó. ¿Y qué me confirmó? Y el arroz con habichuela. Puerto Rico me lo regaló. Y los amores merengueres. Dominicana ya repito. Con México, Colombia y Venezuela. Y del Caribe somos tú y yo. La cosa está bien dura, la cosa está divina. Perú con Honduras, Chile con Argentina, Panamá trae la sandunga, Ecuador, bilirrubina y Uruguay con Paraguay, de mano con Costa Rica. Bolivia viene llegando, Brasil ya está en camino, el mundo se está sumando a la fiesta de los latinos. Y se tomó la gozadera. Miami me lo confirmó. Y el arroz con habichuela. Puerto Rico me lo regaló. Y los amores merengueres. Dominicana ya repito. Con México, Colombia y Venezuela. Y del Caribe somos tú y yo. Dímelo, Chemo. Y se formó la gozadera. Miami me lo confirmó. Ay, el arroz con habichuela. Puerto Rico me lo regaló. ¿Cómo tú te llamas? Yo no sé. ¿De dónde llegaste? Ni pregunté. Lo único que sé es que quiero con usted quedarme contigo hasta el amanecer. ¿Cómo tú te llamas? Yo no sé. ¿De dónde llegaste? Ni pregunté. Lo único que sé que quiero con usted quedarme contigo hasta el amanecer. Óyeme, mamacita, tu cuerpo y carita, piel morena, lo que uno necesita. Mirando una chica tan bonita y pregunto por qué anda tan solita. Ven, dale ahí, ahí, moviéndote eso pa' mí. No importa idioma ni el país, ya vámonos de aquí, que tengo algo bueno para ti. Una noche de aventura hay que vivir. Óyeme ahí, ahí, mami, vamos a darle. Rumbeando y bebiendo a la vez. Tú tranquila.
tranquila que yo te daré una noche llena de placer. ¿Cómo tú te llamas? Yo no sé. ¿De dónde llegaste? Ni pregunté. Lo único que sé que quiero con usted quedarme contigo hasta el amanecer. Yo pendiente a ti, como bailas así, con ese movimiento me hipnotizas. Me voy acercando hacia ti y te digo suave al oído: escúchame, mami, yo te estoy queriendo, siento algo por dentro. Y tú me dices, estás muy loco, deja eso, mami, yo te estoy queriendo, siento algo por dentro. Me muero por ¿Qué quieres bailar tú? Pitbull. Pitbull. Muy bien. Tú espera, 20 segundos. Preparado, Preparado. 10 segundos. Menos de 10 segundos. Worldwide to infinity, you know the roof on fire. We go boogie, oogie, oogie, jiggle, wiggle, and dance like the roof on fire. We go drink, drink, and take shots until we fall out like the roof on fire. Now, baby, get my booty naked, take off all your clothes and light the roof on fire. Tell 'em, baby, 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 I'm on fire. I tell her, baby, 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 I'm a fireball. I saw, I came, I conquered, or should I say I saw, I conquered, I came. This little chico on fire, he no lie. Well, y'all slipping, he's running the game. Now, big bang boogie, get that kitty little noogie in a nice, nice little shave. I gave Susie a little pat up on the booty, and she turned around and said, walk this way. I was born in a plane. Mama said that I was Si ens volen veure, en el moment que acabes d'entrar, si els hi fa bona idea, ho ha vist, per la teva part.